Aquest cap de setmana ha tingut lloc al pati del Palau del Marquès de Dosaigües d'Onil la presentació de la primera Fallera Major d'Onil. Així, en un acte històric i emocionant per a tots els assistents, s'ha proclamat Neus Rajadell Fernández com a primera Fallera Major del municipi. Una cita que a més ha estat marcada per la restricció d'aforament i mesures anticovid. Tengo que decir que estoy muy ilusionada porque sé que me espera un año lleno de emociones y momentos mágicos, representando a mi falla, Sant Jaume d'Onil. Quería dedicar este acto a una persona que siempre ha estado muy presente en nuestra fiesta. Ella se nos fue, pero siempre estará viva en nuestros corazones. Y sé que hoy luces una sonrisa como tenías habitualmente. Va por ti, Tere. Agradezco a su familia por haber hecho el esfuerzo de venir a este acto y especialmente a los dos pequeños, Mael y Marc. También me gustaría dedicárselo a mi abuelo, que sí que aquí presente, porque siempre me ha demostrado que no son necesarias las palabras para enseñarle a alguien lo mucho que lo quieres. Gracias por tu apoyo incondicional. Y ahora sí, para finalizar, agradeceros a todos vuestra presencia. Mil gracias de corazón. Institucions locals i representants de diferents fogueres i falles de la Comunitat Valenciana no han volgut perdre's una data tan important per als colibencs i colibenques i per a la colla colibenca Falla de Sant Jaume i han volgut estar presents en un dia tan especial. La colla rudimentària i pandorga d'Onil ha estat l'encarregada de posar la banda sonora a un moment que ja ha quedat escrit a la història del poble. Per la seva banda, l'entorn ha estat perfectament decorat pels artistes fallers Art de Foc Creacions Artístiques i Aires de Marrakeix. Molt emotiu perquè per fi han pogut fer la presentació de Neus. Duiem un any i mig esperant-ho. És la primera vegada que la Falla d'Onil té fallera major i per a nosaltres és un honor. Molt bé, molt contents per haver rebut a falles de Xàtiva, Fogueres d'Alacant, de Benidorm, a la Dama del Foc Infantil de la Vellera d'Alacant, que ha tingut l'honor d'acompanyar-nos. Molt contents. Enguany, per les circumstàncies, no podrem plantar la falla el cap de setmana de Sant Jaume. Farem una exposició i una fireta, el Porrà de Sant Jaume per primera vegada, i en octubre plantarem la falla, de l'1 al 3 d'octubre. Aquesta festivitat de la Falla de Sant Jaume es celebra a la població des de ja fa 30 anys de forma ininterrompuda i aquesta és la primera vegada que té una fallera major a la seva història. Una festivitat que aquest any muda la seva data de celebració fins a l'octubre de 2021, sempre que les condicions sanitàries del moment ho permeten.